Em diuen que, si voleu, aquells més valents poden anar a passar pel túnel. Què te sembla, Arnau? Sí. Sí? Sí. Tu t'atreveixes? Sí. I tu t'atreveixes? Sí. El més valent. El més valent. Això us he de dir. Això us he de dir. Vigileu si noteu alguna cosa que us faci pel cap per dalt. No mireu cap a dalt, sobretot. Perquè pels ulls... Us ha fet una mica de por? No! És un punt per sobre! El de la porta! El de la porta, com a simpàtic! Acabem de passar per el túnel del terror. Que l'heu mirat molt cada dia. Cada vegada millora sí, més. Sí. I ara triar per tu gent, així anem a perseguir. Som molt valents. M'he portat quatre sustos i no m'ha fet por. M'ha agradat que fa por. No, a la Lore, perquè... Hi ha un moment que la Lore se n'ha anat corrent. Sí, ja. Sí, hi havia un noi que estava amb el ganivet i m'estava perseguint. M'he cagat de por.